Després de dues setmanes de compromisos de seleccions, Copa del Rei, Copa Sobal i els vuitens de final de la EHF European League, el Fraikin Balomano Granollers torna avui a la Lliga Plenitud a Sobal amb una visita trampa a la pista del Sinfín. I és que els granollerins arriben a aquesta cita en la 21a jornada de Lliga amb l'equip exigit al màxim després de la important lesió d'Adrià Martínez i els problemes físics que arrosseguen jugadors claus com el capità Antonio García. El demencial calendari ha fet mal al Fraikin Balomano Granollers, que ja arribava a aquest tram de temporada amb les piles justes, però que després d'un turmalet infernal entre Copa del Rei, Copa Sobal i Europa, en només 6 dies, afronta l'esprint final de temporada a la Lliga tirant més de cor que de cap. I és que des que va començar l'any 2023, el Fraikin Balomano Granollers no ha pogut baixar el ritme ni un moment. No hi ha hagut cap dia que hàgim entrenat, que no hàgim fet vídeo d'anàlisi de l'equip contrari. Això no és normal. No ens dona temps a treballar coses sense pensar en l'equip contrari. Sí? Pensant només en la nostra pròpia millora, independentment dels rivals. I tot i així estan traient les coses. No? Els granollerins reprenen la Lliga amb el darrer partit amb el Cisne, amb victòria a casa per 37-24 com un llunyà record, i hauran de tornar a activar-se per mantenir-se ferms en la lluita pel subcampionat. El Sinfín arribarà fresc i amb quasi 3 setmanes de descans, una mini pretemporada on han pogut dedicar el seu temps a preparar el partit amb els granollerins, en un partit important per deixar definitivament enrere les preocupacions de la permanència, situada avui a només 4 punts. Un partit que jugarà al pavelló de l'Albericia a partir de 2:15 de la nit.